I acabarem avui amb unes imatges que el nostre amic Josep i tots els seus companys estan esperant ja des de fa uns dies. Es tracta d'un espectacle d'animació en el que l'alumnat del col·legi fou dilluns passat el protagonista. El rebedor del centre es va convertir per unes hores en una xicoteta granja. També es va projectar un vídeo i es va muntar una exposició de treballs fets pels alumnes. Amb el Centre de Tècniques Educatives Especials de Sueca acabem. Més notícies locals demà divendres. Bona vesprada. Em diuen Pau i anem a contar-vos el conte de la granja animal de l'adaptació del conte més promès i